Ha vist el llop, l'enorafon? Jo he portat la mama i jo també. Pots provar-ho. I guam. Pots provar i guam a casa de la Martina. El llop va a la casa de la Martina? Sí, ha portat la mama i la mama. Que no pot a pipo. Però ara dorm el llop. Sí, el llop. A l'hora font, carinyo? Sí, que veig el llop a l'hora font. Que veig el llop. Sí, que veig el llop i la meva bruixat. Que ve el llop allà. No, bé, ara el llop. Hem anat a mirar i no hi era, que sí? Sí, la meva font no ve que ve el llop. Però hi portava pipo el llop. I què menjava? Galetes. Que tu te veure, perquè com veu el llop, que tu te veure. Sí. Sí? Sí, que veig el llop a l'hora. Que la portada de la mare també. Que veig la portada de la mare. I anaven a la piscina, carinyo? Sí. A pot el pipo guant. Aquest és de la Martina. De la Martina, carinyo, on té la Martina? No, està dormint. Està dormint perquè és molt tard, eh, que sí? Perquè la Martina no vol aquest pipo. Perquè són les 5 de la matinada, carinyo? No. Ai, a mi hi ha llop. Com aquests potser de romers i llops. No, però allà ho hem anat a mirar i no hi és el llop. Sí. Perquè aquest llop és de pesca per allò per allà. Però la Berta Faig ara dorm, no ho sap, ja ho sap. Està dormint la Berta Faig, carinyo, ara. No, allò que vist allò per fer de pas allà al parc. Allà al parc? No, no. Al pati? No, no, al pati vist a pis allò per allò al pati. Al pati era? Sí. Allò pot haver vist allò, i que no te veure. I qui més? Si la nora fora no veu allò per allà. No puc entrar amb la mare també que veu allò. Sí. No te pot haver vist, però no puc entrar amb la mare. Està allà, va a la piscina també. També va a la piscina? Va a la piscina, la caputxeta vermella? Sí, perquè jo porto pipo, porto pipo blanc. I la caputxeta porta pipo? No, vaig anar perquè ara porto pipo. Que no va a la piscina, està bé. Que com aquest cop que m'ha vist, no va a la piscina. I sap nedar o plora, carinyo? No, però no, aquest és d'anar a la puteta mamella. El llop també va a la piscina? Sí, perquè a mi que pot espirar. Que el llop és el pas que va a mirar el llop per allà, també. També, carinyo. Ja, a tres llops. Mira, així ve el llop, eh? Ara anirem a dormir. No, sí, és el llop, eh? Anirem a dormir, carinyo, ara. Aquest, el meu pis és el petó a la font, que tu te veure. Baga't amb aula, clar? No, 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 que... No la fan a mi sempre. Sí, ja, sí que hi ha ça. Eh? Sí que hi ha com pot ser. I que... Ha portat el que no hi ha vist allò per no a la font. Ja ho sé, carinyo. I que poc a petit un pal. Un pal? Sí. I què feia amb el pal? Pum-pum. Pum-pum? Sí. En el llop? Sí. Què feia pum-pum en el llop? Sí, ara no. Ara no. Ara també mira. Ara està dormint, carinyo, ara la nora fan dormir, que sí? No, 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 la font. Acabis el llop, no, la font. I ara?
Però aquí ja sabem que no hi és el llop. Sí, fa por. Vull aquí a casa. Aquí a casa? No el deixem pas entrar. Però que pot entrar aquí a casa. No. Encara que bufi, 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 no, no pot entrar. No. Aquesta casa sí que no pot entrar a la meva casa. No, perquè encara és com la casa del porquet gros, no pot entrar aquí. Així. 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 Així? Sí. Tinc una casa més que poca, crec que no pot entrar jo. No pot entrar, carinyo, encara que bufi, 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 bufi. El que veu? Al circ. Així. El circ no pot entrar tampoc. I aquesta casa tampoc. No, la meva casa tampoc. Tampoc, carinyo. Aquesta tampoc, tampoc. Tampoc, aquí ha de picar la porta. I no pot entrar, encara que bufi molt. No. No pot picar. No, aquí hi ha dues portes. La de baix i aquesta. No. No pot entrar. Una cuca. Posarem stop.